d'un grup de joves i unes inquietuds que fan a la gent moure's per fer les dues coses que més agraden. La música i damunt amb un fort contingut social. Feren la seva estrena damunt dels escenaris a motiu del 25 d'abril d'aquell mateix any, en 2003, ara fa quasi 10 anys. A l'agost d'aquest mateix any, el 2003, entren als estudis APK de Quart de Poblet per enregistrar la seva primera maqueta baix el nom de La Terra dels Orígens, on mitjançant 7 temes propis, el grup mostra un estil molt determinat. En aquesta maqueta destaquem temes com L'Opressió del Poble o Correllengua, aquesta última que fou incluïda al CD de la Cal del Correllengua 2005. Amb aquesta maqueta, Odi es presenta a diversos concursos, com l'Esclat 2004, on quedaren finalistes, i fruit d'això, foren convidats a tocar al Festival Rebrot, on compartiren escenaris amb grups de renom en el panorama musical dels països catalans i de la resta del país, com Obrim Pas, Berri Xerrac o Los Suaves. També el 2004, Odi guanya el Premi Promocions 2004, valga la redundància, i el premi al millor grup revelació de l'any, que otorgava el club A la Nostra Marxa i Radio Nova. El 2005, un any després, Odi és un dels col·laboradors de la gravació del disc en directe de Moviment, d'Obrim Pas, i durant els següents anys el grup participa en multitud de festivals de renom, mentre ja està el que anava a ser el seu primer CD de llarga durada, que fou enregistrat el juliol del 2007 i on el grup incorpora nous sons com són els metalls, el teclat o les percussions llatines, que fet que reforça molt positivament el seu estil. Després de 3 anys de Rebel Tour, que és la gira de l'últim CD que portava per nom Esperança Rebel, i de molts concerts a les esquenes, on destaquem la gira per Euskal Herria a l'estiu del 2010, Odi decideix gravar el seu segon disc de llarga durada, que porta per nom El Badar de les Consciències. Aquest projecte ja està per la producció de Roger García als estudis RPM durant l'agost del 2011. I en ell es posa de manifest l'experiència d'aquest grup sobre els escenaris. És el CD que avui hem vingut a presentar-vos i sense més dilació que pugen els components i vos presentem 4 o 5 temetes sobre el Badar de les Consciències. Moltes gràcies per vindre. Bona vesprada a tots, els que heu vingut. Bé, anem a començar en un temeta que és del passat disc. És un tema que ja tenim acústic i que aprofitem per fer-lo acústic en ocasions com aquestes. I parlo un poc dels presos polítics i també de la gent que està al corredor de la mort. I sense res més que dir-vos sumis als dies, es diu el tema. Para ser y para flor.
Acabaré por aquests hiverns tan fets i nada, el que no has fet, el que no has fet. I ara tu plores, humils els dies, quan tens esperes, trobes somriures. Estos anyores, d'entrar al vent crides, que els gust no callen, les cançons lliures. I ara tu plores, d'entrar al vent crides. Bé, anem a començar ja en el que és introduir-se en el disc nou. Anem a fer un tema que parla un poc de la gent que portava anys lluitant ja als anys 70 o als anys de la transició i que han continuat fins ara i no han decaigut, però sí que han vist que al seu voltant s'han quedat com que s'han quedat sols. I bueno, aquesta cançó parla d'aquesta gent, és com una dedicatòria i també perquè arriba un poc aquest missatge a aquells que s'han quedat pel camí per veure si reprenen un poc perquè fa molta falta en els temps que estem passant actualment. Ho notem nosaltres mateixos a la nostra pell, sobretot a l'hora de fer concerts i sense res més que dir-vos, la veleta. De pau i d'amor o aquelles mítiques cançons que encara es fan renaixer. Tornar, somiar en canviar el món, creixer amb les revolucions i alçar el puny amb força. I veus que ja t'has quedat sol, que ningú arregles el gol, que els somnis moren moltes veus, ja no ressonen gens, els somnis no seran carrers, revoquen els teus sentiments. Forçats a perdre la teva que estimaves, veus que sota les mirades ja no queden pares, ni murs ni barricades. Apaga la llum, aquí queda per caure, i el món és vulnerable. Gira la veleta, renom amb els dies, tenen falsos somriures. Dibuixa la història, no ve l'utopies, que ho faran començar. Pensar en que podies volar cantant al vent amb força. Tornar, bater en els teus sentiments, notar que el teu cor s'encolleix, sona la música en gaireus. Com tornen amb aquells moments, marques per els teus pensaments, escrit ressonen i els teus punts tornen a l'aire i vens. Els somnis et seran carrers, revoquen els teus sentiments, forçats a perdre. Arrels d'unes i el poble i veus que sota les mirades ja no queden bares, ni punts ni barricades. Apaga la lluna que queda per caure, i el món és vulnerable. Gira la veleta renovant els dies, tenen falsos somriures. Dibuixa la història, no ve l'utopies, que ho faran començar. Gràcies. Bé, anem a fer un tema d'ara, que no sé si haveu vist la portada del disc i sent alguns escriptors o cantants, gent del món de la música i de l'escriptura valencià
que van pensar també en fer-los un tema, perquè quasi ens hem donat compte que ja porten un temps que estan un poc desapareguts del mapa i creiem que moltes vegades en moments de pensaments està bé recórrer a ells, ja que són escriptors fenomenals que tinguem en la nostra terra i que no estan gens reconeguts. I bé, vam fer un tema que es diu Camina i anem a presentar-vos-lo així, directe. I és un tema que bueno, engloba un poc un sentiment que tenim, que és el de si caiguem n'hi ha que tornar a ser aixecat, i també per una altra banda porta un altre sentiment, que és el de... Me se'n van les paraules, perdó. Bé, sí, és un sentiment de... com ho diríem? Bueno, el badar de les consciències. Si me'n recordo, us ho dic.
tornarà la història ben per noi del Pasqua amb va delle consciències farà falta tot gràcies a un tall d'esperança amb de tantes pisteles farà falta tancar les barreres que es marquen i guien per sendes perfectes farà falta mostrar-se impacient a les nostres finestres. Tornar un poc en moments crítics, tornar a revisar la història, no quedar-se estancats revisant la història, sinó revisar-la per veure què va passar en un passat i que no ens diguin després que això no serveix per a res, no serveix per a molt i més. Anem acabant ja, és curtet, com vegeu. Bé, anem a fer un altre temet a veure què vos sembla. L'hem adaptat un poquet per veure si quedava bé aixina i a veure si vos pareix. Pugueu fer palmes, si vulgueu ballar, és que esteu ahí molt quietets i això, vulgueu que no, intimida, m'ho fica més nervioso i les coses no van al puesto. Thank you.
mentres les utopies fetitxes la dignitat. Plens de ràbia per misèries de molts anys no callarem, ni baix l'aigua torna la veu de la història passada alternativa revolucionària. Plens de ràbia per misèries de molts anys no callarem, i davant baix l'aigua torna la veu de la història passada alternativa revolucionària. Alternativa revolucionària, vinga! Bueno, anem a fer ja l'última cançó i abans que res, pues, estaria bé que presentem un poc la banda. Avui portem a un integrant que no és del grup, però ha vingut a tirar-nos una maneta i se ho ha currat mogolló. I és Pablo Ruiz, està així darrere amagaet, està tocant les percussions, no sé si el veureu per ahí, plan, per favor, Pablo. Així hi ha el mestre de la bateria, tinguem a Eru, que avui ha vingut en el caixonet, també està per així mig amagat i tal, alça per favor que el vegin. No vols que el presenten? Té vergonyetes, està tot roig, no fa ni que s'alça també. Sí, és l'home de les quatre cordes, però en el seu baix net és cinc, així que és Sergi, no com és... I darrere, el teclat també, Josep Moutó, des del coll, i és l'home de les tecles. Sempre té tecles. I bé, el grup el formem més gent, que avui no està així perquè és el format acústic, però bueno, hi ha algú per ahí, com és Fèlix, que està ahí enmig, que és el xic de la trompeta. Sushi, que està per ahí, que és el xic del trombó. Vicent, que no puc vindre, que és el xic de la dolçaina, i jo sóc Juana, que estic en la guitarreta i cantant o fent com si cantara. Bueno, sí, falta una que tampoc puc vindre, que li ho entès el que és l'altra guitarra, perdó. Mos matarà, mos matarà. Bé, anem a finalitzar ja en una cançoneta animaeta i així anem amb bon gust de boca a casa. Això és la lluna i és un cant a la lluna de València, però no a la d'ells, a la nostra. La lluna, la lluna, vestida de sol, la mare, la vida, son cadenas, la lluna, la lluna,
bares del poble on viu la teua gent. Les nits són el que em fan més viu si estic rodejat amb la gent del barri. La lluna, la pruna vestida de dol, sa mare, la vida, son pare no vol. La lluna sencera amaga la sort, somiant el vestit per no veure el sol. La lluna, la pruna vestida de dol, sa mare, la vida, son pare no vol. La lluna retorna per perra en el món, destaques prohibides quan s'aixen.